Benvinguts al miniprograma. Soc Roger Vidal. No sóc el presentador habitual, però bueno. Avui començarem amb l'entrevista falsa, on el meu germà, Ricard Vidal, farà de Dr. Ciruela i l'entrevistarem. Em sembla que ja el tenim aquí. Comencem l'entrevista. Què és això? Hola, Ah, hola. soc aquí que m'he encallat amb això i... Bueno, començarem la mini-entrevista. Bueno, l'entrevista falsa ràpida. Perquè no tenim gaire temps i, esclar, bueno, el programa està d'acabar, no? Com et dius? Doctor Ciruela Garbanzos, Com es diu el teu personatge? Ricard Vidal Guix, Quants anys tens? 16, I el teu personatge? uns 20 i alguna, no ho sé. T'identifiques amb el teu personatge? Si et fa mal aquí passa... No, aquesta era l'altra, era... Metges de sitcom, són uns metges que treballen malament, metges de sitcom. I... Ah, sí, canta una cançó de metges. Home, jo amb el meu personatge m'identifico molt bé, sí, molt bé. Bueno, i per acabar, digues una imatge de Farum. Home, aquell dia que vaig tingué Mira, està brut. Aquesta és la imatge de Farum. On ha anat? Ho ha fet molt malament i a sobre m'ha fet tirar el decorat. L'has tirat tu. Bueno, queda't despatxat. I no puc tornar a fer de càmera, sisplau, sisplau. De càmera sí, però ara veurem uns quants mini reportatges.